l'escala a l'Estany, doncs fem trobades de cotxes, trobades. En aquest cas avui doncs fem la segona, hem vingut a l'escala i és la segona trobada de cotxes esportius. I ral·lis i competició. No és cap prova de ral·lis, però bueno. també fem proves de cotxes antigues, diguem. Fem una sortida de cotxes antics, també anant per allà a la comarca d'allà a l'Estany. La Fira de Sant Martirià, La Fira de Sant Martirià, que estem en exposicions allà, sí. Avui hi ha una fira i tenim motos exposades. I llavors sortides, sí, bueno, sortides de motos clàssiques. Volem agrair a l'Ajuntament de l'Escala pel suport que ens ha donat i com veieu, Vicent Folgado i bueno, Guàrdia Municipal, la policia municipal, guardant el lloc aquí per aparcar i tot. Ha estat fantàstic. Ja que el passeig a l'Escala és un marc incomparable per venir amb una trobada de cotxes clàssics i bueno, estem agraïts per tot el tracte que ens han donat. Molt bé.